projecte Rocalins de l'Institut de la Roca del Vallès és un projecte conjunt entre l'Institut i l'Escola Municipal de Música del municipi. És un projecte que es va posar en marxa fa aproximadament 5-6 cursos i bàsicament en el que es basa és en ensenyar i aprendre música mitjançant sistemes d'autoaprenentatge, sistemes tecnològics basats en aquesta tecnologia que s'anomena, o en aquesta ciència que s'anomena Music Information Retrieval, que és que bàsicament tu tens un instrument, el toques, el connectes a un dispositiu electrònic i el dispositiu et diu si ho estàs fent bé i com progressar. I la principal pota d'aquest projecte és que els alumnes comencen amb aquest tipus de tecnologia i més endavant comencen a formar grups quan ja tenen una certa solvència amb l'instrument. Per començar, evidentment, hi ha la competència musical, no? Però després hi ha una competència tecnològica, hi ha una part d'alfabetització tecnològica molt important, perquè al treballar en grups de rock estem amb amplificadors, amb taules de mescles, amb jacks, amb connexions, amb micròfons. Sobre la marxa ells aprenen tota una sèrie d'elements tecnològics importantíssims vinculats a la sonologia però també vinculats a la informàtica. Fem servir sistemes MIDI i per tant aquesta part de competència tecnològica i la competència musical és importantíssima. Però és que a més en una edat on ells necessiten socialitzar-se sí o sí, el que els oferim és que formin un grup de rock amb els seus propis companys. I per tant això per ells és la bomba, és una cosa extraordinària i canalitzant, diguéssim, totes aquestes inquietuds que ells tenen de socialització, de necessitat de tecnologia, necessitat de passar-ho bé, per ells l'aula de música és una festa, realment s'ho passen molt bé i aprenen.